badallis. Els badalls són curiositat. Fa anys que no en veig cap. Va, torna a badallar. Em fa vergonya, ja no puc. Doncs t'ordeno que badallis. Si et va bé de tant en tant. No tolero la desobediència, però si cal tindré paciència. Si ordenés a un general que es tornés ocell marí i ell mai no m'obeís, la culpa seria només per mi. Esclar, vist així, senyor, puc seure? T'ordeno que seguis. Perdoneu una pregunta. T'ordeno que preguntis. Sobre què regneu? Mira al teu voltant, jo regno sobre tot. I els estels us obeeixen? No tolero la desobediència, però si cal tindré paciència. Si ordenés a un general que escrivís un musical com... o que volés d'una flor una altra, o que li sortissin ales i ell mai no m'obeís, la culpa seria només per mi. Voldria una posta de sol. Ordeneu, senyor, que el sol... La tindràs, evidentment, quan sigui l'hora. L'exigiré. I quan serà? A les 7:40. No hi tinc res a fer aquí, majestat, no torno a anar. Li puc dir que pel que he vist el seu planeta és avorrit. No te'n vagis, et faig ministre, si tu vols de justícia. Però si no hi ha qui jutjar, Doncs jutja tu mateix i ja està. si vostè vol ser obeït i així poder ser feliç, majestat, ara mateix és vostè qui té el poder. Digui'm. I si vol, tot seguit, ordeni'm marxar i diré que sí. Segur que no et vols quedar una mica més? No. T'ordeno que toquis el 2.